Ens trobem aquí reunits per ser testimonis de l'obertura del Mercat Medieval 2023. Un acte protocolari important, emotiu i emblemàtic dins el calendari festiu del nostre municipi. Amb tot ja sabreu, el pròleg i tret de sortida d'aquesta celebració tan assenyalada és el pregó. Per aquesta ocasió, les nostres digníssimes autoritats han escollit a una persona per tots vostès prou coneguda. Un home amb una qualitat humana fora mida i força talentós. Un veí just d'aquí a prop i un gavellí així com cal. Vinculat de per vida i per diversos àmbits al món social, esportiu i cultural de Capdepera. No tinc el grau suficient per descobrir els mereixements del nostre estimat pregoner. Tampoc sóc qui per entrar a esgrenar o lloar els seus mèrits, vivències o experiències, perquè segurament no ho faria de la manera justa que ell ben segur es mereix. Sols us puc dir que el seu pericle és tan dilatat i rellevant com per parlar una estona llarga i molt segur, després d'aquesta estona, encara em faltarien coses per dir. Senyores i senyors, gràcies per haver acollat el castell. Per a més preàmbuls, tenc l'honor de presentar-vos el pregoner del Mercat Medieval 2023. En tots vostès, Llucià Serra i bon dia. Un any més, ens trobem aquí per encetar aquests dies que han esperat per tots, el Mercat Medieval. Per jo, és un honor dirigir-me a tots vosaltres en aquest lloc emblemàtic, on història i cultura s'uneixen per a crear un ambient únic i especial. Qui vos parla és en Llucià Serra, i diré que vaig quedar molt sorprès quan el Pala m'ha proposat ser el pregoner del Mercat Medieval d'enguany. No m'ho esperava. Després de pair la sorpresa, vaig acceptar i espero sortir-me. Per començar, diré que si no fos pels músics que m'acompanyen, estic ben segur que jo, avui, no seria aquí davant vosaltres. Per tant, vos parlaré de música. Però, tot i així, com no pot ser d'altra manera, he de fer referència al nostre estimat castell. Tots nosaltres, des de la nostra infantesa, tenim records viscuts dins d'aquest recinte. Jo, per exemple, quan era nen, anàvem a l'escola a la plaça de l'Orient. Devíem tenir entre 7 i 9 anys. Un dia fèrem una filera que anava des del Portalet fins aquí dalt i ens anàvem passant totes per arreglar la coberta de la capella. Un altre record que em ve al cap és quan pujàvem i no teníem altra corolla que pedregar les figueres de vora. N'hi havia moltes. Un dia ens implegaren i ens feren comparèixer a la sala, o sigui, a l'Ajuntament, on van rebre una bona broncada, fins i tot, per recordar, pagar una multa simbòlica. Coses de lots. Passats molts anys, on som ara mateix, em vaig casar amb la Marisa. Record que durant els preparatius de les noces, el meu germà Pep, carregar el Seat 600, matrícula PM 60.064, en dos reclinatoris de l'església i per fi cap amunt. Passar pel Portalet i fins aquí dalt, a tocar de les escales de l'esplanada, perquè si no, hauria arribat a la porta de la capella. Increïble. És ben cert que quan fas una mirada enrere van sortint molts records. M'agradaria fer un incís. En cap cas m'atreviré
aguantar res o part de la història del nostre castell. Per això, hi són els historiadors que fan la feina i gràcies a ells coneixem d'on venim. El que sí m'atreviré a fer és una petició. Tant a l'Ajuntament com al Patronat, al Consell i altres organismes oficials. Per favor, no atureu la feina de seguir descobrint el nostre passat dins d'aquest recinte. Per exemple, segons ens explica l'historiador i amic Pep Terrassa, els nostres avantpassats necessitaren uns 70 anys per acabar les murades. I del bé, crec que és ben necessari que avui en dia i amb les eines que tenim a l'abast es vagi seguint la tasca de recerca i conservació d'aquesta fortificació. Imagino que ningú negarà que el castell és el nostre orgull. Per tant, tots estarem ben agraïts si continuem descobrint-lo i, sobretot, protegir-lo. Com he dit abans, vos parlaré de música, més concretament de la banda de música. I vaig començar a tocar de ben jovenet. Crec recordar que era l'any 1965. Aleshores, era l'únic al bloc i devien ser entre 12 i 14 músics. D'aquest temps en té molt bons records. En aquella època ja es feien la majoria d'actuacions que fan ara. Arribada dels Reis, Sant Antoni, Setmana Santa, el Corpus, avui dia no es fa, o les festes de Sant Bartomeu. Una cita ben assenyalada eren les carreres de cavalls. Record que agafava la caixa de vet al braç i anava a peu de Can Ostre fins al Camp Roig. Allà ens col·locàvem davant d'una figuera i al final de cada carrera, a l'entrega del trofeu al guanyador, tocàvem un par doble. Ho passàvem ben divertit. Al vespre també tocàvem al teatre, que tampoc mai ha faltat per les festes. Després venien les festes del turista, al setembre, de les quals m'agradaria contar una anècdota. Començàvem la volta, crec recordar, per l'hotel Aguai, després cap a Cala Ratjada. Eren bastants els hotels on anàvem a tocar, i clar, a cada un d'ells ens convidaven a veure. El resultat va ser que vaig ser l'únic que es va engatar, ja que no bufava cap instrument. També record que feren diversos concerts juntament amb la banda de Son Severa, ja que les dues formacions comptaven amb bons músics. I acabàvem la roda d'actuacions el mes de desembre, en la processó de l'Esperança. L'abril de 1984, la banda es va constituir com a associació amb el nom de Centre Cultural Banda de Música de Capdepera. La banda deixà de ser municipal. Amb els anys s'incorporaven nou músics, la majoria joves. Per tant, anava creixent i augmentava les actuacions. A l'estiu, per exemple, durant anys feien concerts cada diumenge a la plaça dels Mariners de Cala Ratjada. Allà es congregava molta gent, tant del poble com turistes. També sempre participàrem a les trobades de bandes que es feien patrocinades pel Consell de Mallorca i organitzades per la Federació Balear de Bandes de Música. Avui en dia es fa diferent. S'anomenen cicles de concerts i festivals de bandes de música. Normalment, a cada concert hi participen unes tres bandes d'arreu de tot Mallorca. Podria seguir enumerant actuacions que feien, però seria massa llarg. Tot aquest temps, la banda va ser dirigida per mestre Bartomeu Massanet Carbó.
Però, com acostuma a passar, amb el temps hi ha alts i baixos, i la banda no fou d'excepció. El setembre de l'any 1998 es va fer una reunió amb l'Ajuntament per mirar de sortir d'una crisi. Aleshores hi havia una gestora i supòs que per cansament o altres motius que desconec no volien continuar. D'aquesta reunió no en sortí cap solució. I així va ser com un parell de pares que teníem els fills a l'escola de música, que en aquella època gestionava la banda, ens animàrem a fer una passa al davant i presentar-nos per constituir una nova junta directiva. I dit i fet, ens posàrem a fer feina, cercant més col·laboradors i cap endavant. M'agradaria remarcar que tots aquests anys hem volgut tenir molt present l'article segon dels Estatuts, que diu així: som fills de l'associació organitzar activitats culturals diverses i especialment la defensa i conservació de la banda de música, el foment i promoció de la música instrumental, actuacions en concerts i en general quantes activitats es puguin fer relacionades amb la música. I del bé, aquesta va ser la tasca que ens marcaren per dur a terme des del primer dia. Amb el pas dels anys hi ha hagut molts canvis i els directors no han estat cap excepció. Al llarg d'aquests 25 anys com a president he conegut 5 directors diferents. En Ximó Esteve, que hi estigué molt poc temps. En Joan Massorell, que impartia classes de percussió a l'Escola de Música i durant un temps dirigia la banda compaginant-ho amb la Filarmònica de Porreres, de la qual també era el director. I fou ell qui ens proposà en Joan Ramon Xamon, un jove també de Porreres, que estiguem nosaltres durant 8 anys. Amb ell, entre altres coses, organitzàrem un concert a l'Església el mes de maig del 2004, convidant músics que ja no estaven a la banda. Aconseguirem ser uns 60 músics. També va ser amb Joan Ramon quan reberem el Premi Cap Vermell 2004. Després, agafant el relleu a Miquel Gaià, que en aquell moment dirigia la bandota de l'Escola de Música i que va estar gairebé 15 anys al capdavant de la banda. 15 anys donen per a molt, entre altres coses, destacar l'organització del concert de Cap d'Any, que van ser tot un èxit. Després, en Miquel agafar la batuta en Marc Fortesa, en uns moments molt difícils a causa de la pandèmia. I passat un temps, la banda s'ha normalitzat. A ell li desitjo els mateixos èxits. Amics directors, sapigueu què he volgut dir durant tots aquests anys de la relació estreta que hem mantingut amb vosaltres i no sé d'altra manera a la seva directora, no li va. D'ella sempre em record que va ser la meva primera professora de solfeig allà al carrer Col·legi. I finalment, els músics. Ells són els vertaders protagonistes. És gràcies a ells que la banda és ben viva. Així que no puc tenir més que paraules d'agraïment per a tots aquells músics que formen o han format part de la banda. Gràcies. M'agradaria remarcar que tan sols he anomenat els directors, ja que són moltes les persones amb qui tots aquests anys he mantingut relació. Companys de junta, músics i molt més. Però anomenar-los tots seria inacabable. Abans d'acabar, si m'ho permeteu,
vull fer una crida als pares i mares, als nins i nines. Anau a l'escola de música. Allà podreu descobrir l'art de la música. Agafau un instrument i escoltau com fluctuen les notes, l'expressió del sentiment i l'emoció, el batec del cor. No oblideu que sou el present i futur de la banda de música de Capdepera. I ara ja sí, aquests dies retrocedim en el temps per reviure l'època medieval. Gaudirem dels productes gastronòmics, visitarem les paradetes dels artesans, veurem espectacles de carrer i, com no, gaudirem de la música, la medieval, la dels xeriniers, la tocada i les marxes de la banda. Què seria de la festa sense la música? Així doncs, vos anem a gaudir plenament de totes les activitats que s'han preparat per al mercat. Moltes gràcies a tothom per haver-me acompanyat. Tan sols em queda dir, amigues, amics i visitants, el mercat és obert. Visca la música, visca Capdepera!